Només 8 minuts va tardar Edu en tornar a vore porta i continuar amb el seu festeig amb el gol. Després d'anotar els 3 gols del Vallbonense la setmana passada a Picanya, el primer contra l'Eliana també va eixir de les seues botes. El partit es presentava ple d'urgències per als dos conjunts, ja que estan lluitant per salvar la categoria i de la necessitat dels dos va resultar un partit intens i igualat. El gol inicial d'Edu va ser contrarrestat pels elianers al 34 de joc. Trapero empatava el partit i ficava l'empat al marcador a pocs minuts per al descans. La reacció va ser immediata i soles 5 minuts més tard tornava el Vallbonense a ficar-se per davant en el marcador per mitjà del gol d'Álvaro Rodríguez, que feia el 2-1, amb el qual el partit se n'anava al descans. El derbi comarcal no estava defraudant a ningú. Emoció i tensió a parts iguals, amb dos equips jugant-se molt. I les 8 targetes grogues que l'àrbitre havia mostrat fins al moment donen bona mostra de la temperatura al damunt de l'herba del Salvador Martí, que era molt superior a la gèlida vesprada de dissabte. La segona part va ser de domini local. El Vallbonense sabia que es jugava molt i amb marcador a favor va jugar una bona segona part. Fruit d'aquest domini del partit arribaria a la sentència de l'encontre en el minut 72. Adrià anotava el tercer per als del Salvador Martí i el primer en el seu compte personal de la temporada. Amb el tercer gol local el partit ja va ficar-se molt coster amunt per a l'Eliana, que ja només va poder acurtar distàncies amb un gol d'Edgar al temps de descompte. Al remat, el derbi comarcal es quedava a la Pobla. Havíem parlat en el vestuari, a veure si li podem donar continuïtat, que era... que en lo que durant de temporada no havien aconseguit guanyar dos partits seguits i bueno, ha sigut possible. Sí que és veritat que han tingut que sofrir molt, però bueno, este equip està fet per això, està fet per guanyar, per treure partits i sobretot per patir. Hemos hecho un trabajo increíble y la verdad es que muy contento por mis compañeros porque al final el trabajo es de todos y muy contento porque he podido estrenarme el casillero y nada, seguir trabajando y a darle continuidad a esto. Una victòria en Picanya, molt treballat també i gràcies a l'esforç de tot l'equip, la veritat és que puguem resolver-la correctament. Avui veníem així en casa, fet que no guanyàvem i era un equip, un derbi és el que n'hi ha, hem de guanyar-lo i hem tret totes les nostres forces i per a guanyar i la veritat és que ha sigut un partit dur, hem començat guanyant. Però sabien que ells eren un equip rocós i nosaltres en les contres es podíem fer mal i aleshores hem col·locat ahí 1-1, després el 2-1 i els ens hem ballat ahí un poquet, però bueno, ells ja sabien que teníem forces ahí baix i al final 3-2 i bueno, ara hem pogut ser un poquet més. Llevamos una buena racha después de conseguir el segundo partido consecutivo. Y poco más, lo he trabajado desde el primero hasta el último y poco más que añadir. Partit dur entre els dos equips que es jugaven molt amb l'afegit de ser pobles veïns. Les 14 targetes grogues que tingui el partit demostren que els dos equips s'aplicaren de valent per a guanyar un derbi comarcal que va quedar-se a la Pobla. Així s'ajuntaven diverses coses. Una, pues el que eren veïns, com aquell que diu, i després també s'ha ajuntat pues que nosaltres necessitàvem treure els 3 punts per poder treure-li una distancia porque eso no es que está en el descenso. Acabo de aterrizar y no es mi pueblo ni me siento todavía parte de él, pero es verdad que esta semana hemos trabajado muy fuerte y ya nos han metido presión que era el derbi que había que ganarlo, así que esto nos da alas para seguir trabajando y sumando de 3 en 3. Esta victoria dona molt de xo perquè, com t'he dit abans, és un derbi, ens agrada jugar contra l'Eliana, hem jugat molts anys contra ells, és una categoria on els equips són forts, i això ens dona ales per estar allà a mitja taula, que és on volem estar i aspirar a estar més dalt de la classificació. A seguir en la misma dinámica, desde el primer entrenamiento hasta final del último minuto de descuento y a seguir en esta dinámica. Esperemos no perderla. Amb la victòria, el Vallbonense se situa esta setmana al lloc 14 de la classificació amb 15 punts. 6 per dalt de l'Eliana, que és l'equip que tanca la zona de descens amb 9 punts. Per dalt lidera la classificació amb 32 punts el Bunyol. Li segueix el San Marcelino i el Torrent amb 27. La següent jornada el Vallbonense disputarà un altre derbi comarcal. Serà contra el Rayo Benajever